Periscopi sur France Bleu Roussillon. a França Blau Rosselló. 100% en català, França Blau, Rosselló, i que tenim ara mateix l'incontornable Eric Forcades. Bon dia, Eric. De què ens parlaràs avui? Avui parlarem del 13 de novembre del 2019, fa tot just 3 anys. Aquest dia els cossos antidisturbis francesos i espanyols intervindran per dispersar les manifestacions concentrats pacíficament al Pertús per bloquejar l'autopista A9 i l'AP7. Aquesta mobilització convocada pel col·lectiu Tsunami Democràtic era organitzada en reacció a la sentència del Tribunal Suprem espanyol en contra dels organitzadors del referèndum sobre la independència de Catalunya de l'1 d'octubre del 2017. També era organitzada per mort de visibilitzar a escala internacional el descontentament democràtic de la societat catalana. El tall de l'autopista havia començat el dia 11 de novembre, al cap de 30 hores de sitting pacífic, i malgrat la intervenció del batlle de Prats de Molló com a negociador entre els manifestants i el govern francès, els cossos antidisturbis intervindran. Al total veurem 328 manifestants detinguts, una part d'ells per l'estat francès i l'altra part per l'estat espanyol. Una agrupació d'advocats sud- i nord-catalans se posarà en marxa per defensar aquests represaliats a les dues jurisdiccions. I ara, on pensem d'aquests fets i que han donat les sentències? És aquí on tenim tota la paradoxa de la història. Pels mateixos fets, el fiscal de Perpinyà arxivarà el cas i cap manifestant detingut a Catalunya del Nord no serà jutjat, mentre que el fiscal espanyol perseguirà per aquest tall 200 manifestants. Amb aquesta acció, el col·lectiu Tsunami Democràtic va arribar a evidenciar la diferència de tracte judicial entre ciutadans europeus, segons si estaven d'un costat o de l'altre a la frontera. En efecte, mentre que l'estat francès té una política no repressiva a nivell jurídic pel delicte d'obstrucció de la via pública, quan no s'acompanyava de violència envers els béns o les persones, considera fins i tot que aquest tipus d'acció forma part de la llibertat d'opinió i d'expressió dels ciutadans. L'estat espanyol, no va voler entrar en aquestes consideracions i va perseguir els manifestants per criminalitzar la protesta. Torno a la sentència que va donar finalment costat espanyol. Haurà calgut esperar 3 anys per tenir una mena de sentència. Era el 11 d'agost passat, 199 manifestants quedaran finalment fora de la continuació del procediment penal i es veurà reconegut el dret internacional d'ús de llibertat d'expressió dels ciutadans. Tot i això, només un manifestant quedarà encausat per una acusació creuada d'agressió amb un policia català. Però després d'un recurs en apel·lació del 6 de setembre passat, la Fiscalia intenta fer un canvi de qualificació del sobreseïment, és a dir, que els 199 encausats passarien de lliures a tenir un estatut de llibertat provisional. La persecució jurídica continua. De cara a aquestes maniobres per continuar aquesta persecució, dissabte 19 de novembre, el Comitè de Solidaritat Catalana de Catalunya del Nord, amb alerta solidària, criden a manifestar al Pertús perquè les 200 persones encausades a l'estat espanyol siguin tan lliures com les detingudes fa 3 anys a l'estat francès. Doncs avui tenim una efemèride d'actualitat que continuarà sent d'actualitat en els propers dies.